Aquest sentiment és l'únic que no cediré a ningú. Si això em permet anar molt més enllà del meu destí. Vull que ara tu alliberis La llei de Weki. el poder. Vull que ara tu alliberis tot el meu poder. Pots veure'm sola a un racó de la ciutat fosca i freda. La meva veu desapareix entre els carrers de la ciutat. Tu ets l'única persona que vull que em vegi tal com soc. En realitat, aquest món ple d'enganys, aquest sentiment és l'únic que no cediré a ningú. Si això em permet anar molt més enllà del meu destí. I no m'amagaré, no em penediré per aquest instant que no es tornarà mai més a repetir. Vull que ara tu alliberis tot el meu poder, tot el meu poder. Vull que ara l'alliberis. Per fi ha començat la lluita final d'en Weki contra l'Anon. Què? Com és que aquest és el teu rei dimoni? L'Anon, que s'ha vist arraconat, ha tret el darrer trumfo que li quedava. I és alliberar en Robert i d'aquesta manera desfer-se del que el convertia en un escollit. Ho entens, oi? Cada vegada que en Weki li faci mal amb un atac, es quedarà amb un do menys. I si es queda sense cap do, en Weki desapareixerà. En Weki desapareixerà. No et preocupis, dona. Estic esperant Robert. Un moment! Ocell Seiko. Què pensa fer ara? Tant és els dons que em quedin. L'haig de derrotar. Ho haig de fer. Episodi 51. El darrer combat i la llei del talent en blanc. Amulet. Columna Vic! Ho sé perfectament. Et queden 18 dons en total. Bé, de fet, ara te'n queden 17. És inútil. L'esquiva amb l'ocell Seiko. Aló, Kurogane! Columna Vic! Setze, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6. Sí. Et queden 4 dons. Atacar la babalà només em perjudica. Cada vegada em quedo amb menys oportunitats. Ara en Weki haurà de ser més prudent a l'hora de fer servir el rei dimoni. Si evito el seu rei dimoni, ja no hauré de témer res. Ja no tens opcions de guanyar-me. Me'l gastaràs un altre cop? Un instant. Amb un instant n'hi haurà prou si aturo els seus moviments. Columna Vic! Ara et queden 3 atacs. Que no, Kurogane! Només el puc bloquejar amb les armes divines. Només que aconsegueixi aturar-lo un segon. Ai! Weki, ha anat de ben poc. I ara et queden 2 atacs. Amb prou feines l'ha esquivat. Per què fa el possible per no esquivar-los? Ja ho tinc. No és que no els volgués esquivar, és que no els pot esquivar. Com que l'Anon feia servir les armes divines d'en Robert i del rei per separat, podia treure les seves armes divines alhora.
Però com que s'ha desfet d'en Robert, només pot fer servir una arma divina. És a dir, que quan és al cel, tan sols pot fer servir l'ocell Seiko. Llavors ho puc fer! Només hi ha una manera de limitar els seus moviments. Però, si faig això, jo... No! Wacky! És una llàstima, però ens haurem d'acomiadar aquí, Wacky. Ja sé què estàs pensant. Si em poso darrere seu i l'ataco per l'esquena, el destruiré, sens dubte. Si ho faig d'aquesta manera, podré limitar els seus moviments i aconseguiré tocar-lo amb el rei dimoni. Però, és clar, un mètode d'atac com aquest només el podies fer servir abans. Aquest mètode exigeix un atac pel meu ocell Seiko i el rei dimoni. Almenys hauries de gastar 2 dons. Però malauradament, ara només te'n queden 2. Si funciona, el millor que pot passar és que desapareguis. O potser em diràs que estàs preparat per desaparèixer. Si així et derroto, si així puc protegir la vida dels meus amics, jo... No et moris! Mori... Sé exactament el que estàs pensant. Se't veu el llautó. Deixa de pensar constantment que tot sol podràs fer-ho tot. A veure si t'adones que també ens podem ajudar. Deixa de veure les coses així, cap de trons. Si no te'n surts sol, em tens a mi per ajudar-te i a tots els altres. No estàs sol. Per això... Sisplau, no desapareguis. Encara que no t'haguessis de preocupar per en Wacky, ell ja no podria fer res. Però per si de cas et faré fer memòria. El rei dimoni transforma en poder la voluntat del seu amo. Per tant, si s'afableix la teva voluntat, tal com li va passar a en Robert, el poder de l'arma també s'afableix. Abans he entès perfectament com funciona la teva voluntat. El teu poder ha adquirit una força explosiva perquè tenies el desig de protegir els altres. I això significa que si faig desaparèixer allò que tu desitges protegir, perdràs aquell poder d'una vegada per totes! Que no, Kurogane! No!